Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Arcadi Oliveres. Bona tarda. Bona tarda. Va estudiar Econòmiques, és impulsor juntament amb la Teresa Forcades del procés constituent i és president de l'entitat Justícia i Pau. Molt bé, parlem de lectura. Anem al seu costat literari. Quin llibre o autor ha estat el que més l'ha marcat? Clar, segons les èpoques de la vida. Vaig a reconèixer que quan era jovenet llegia allò que corresponia a la meva edat, que eren les aventures de Floquí Torres. Després, sobretot, les lectures meves s'han orientat més aviat cap al món del debat polític, de les qüestions econòmiques, temes socials, sense separar-me mai d'algunes lectures, diguem-ne, complaents, com poden ser novel·les, algunes històriques i d'altres policíaques que els acostumen a llegir bastant als estius de vacances. Molt bé, parlem del seu cantó tecnològic. Ja està integrat? I què en pensa aquest món? Doncs hi estic molt poc integrat. Faig el mínim imprescindible, tenir un ordinador en el qual puc llegir el correu electrònic, puc escriure els meus articles, però la veritat és que una part important d'aquesta tecnologia a mi, primer, se m'escapa per falta de capacitat personal. I en segon lloc, jo penso que tampoc hi tinc una especial simpatia. Jo no tinc WhatsApp, no tinc Facebook, no tinc Twitter, però sempre se'ls vull tenir, perquè fa molta por. Per exemple, de Facebook s'ha dit més d'una vegades que està al servei de la CIA nord-americana, i no m'agrada estar al servei de la CIA nord-americana, de manera que no hi tinc un desig especial d'entrar-hi. Reconec que són imprescindibles, perquè avui en dia les has de fer servir gairebé per tot, però la veritat és que en soc molt poc imant. Molt bé, passem al cinema. Quina és la seva pel·lícula preferida? De lluny, Casablanca. Parlem de Catalunya. Té algun racó preferit de Catalunya? En tinc bastants, perquè Catalunya em presenta molt variat. Si haig de parlar d'aquí, de la ciutat de Barcelona, començaria parlant del racó que hi ha a la placeta del Monestir de Pedralbes, que és un lloc excepcional. Podria parlar també d'aquella placeta, no sé si m'hi dirà el cap, que hi ha trencant pel carrer del Bisbe, pel carrer Montjuïc del Bisbe cap dins, ara no em ve el nom de la plaça, perquè és una plaça allà molt agradable al barri gòtic, i dins del que és Catalunya en general hi ha un espai que m'agrada molt, el Solsonès, per exemple, és una comarca que sempre li agrada esplèndida de paisatge, i soc una mica més partidari dels paisatges de muntanya que no pas dels de mar, sense descartar que hi ha alguns de mar a Catalunya que són prou bons. Molt bé, passem al seu cantó musical. Si ens podria dir una cançó i un grup. Bé, cançó més d'una. A mi m'agraden gairebé totes les de Lluís Llach. Aquesta és una primera referència que podria tenir. En Raimon també ha sigut un bon referent per mi. Suposo que una mica en funció de l'edat que això tenia quan ells van posar a cantar. Grups musicals, ells són cantautors més que grups musicals. Per època, la que vaig viure els Beatles també m'ha agradat, per descomptat, tota la vida. Però la meva faceta musical s'inclina més cap a escoltar música clàssica que no pas cap a escoltar conjunts musicals. I no és que jo sigui músic expert, és que senzillament em tranquil·litza i m'agrada. Molt bé, parlem d'educació. Quins records té de l'escola? Bons records, tot i que era una escola pressionada terriblement pel franquisme de la postguerra, però l'escola a la que jo anava, que eren els escolapis de la Diputació, van tenir en aquell moment, diguem-ne, la bona ocurrència de posar entre el seu plantell de professors antics professors que havien estat represaliats pel Franco i que eren professors de la Universitat de Barcelona, que no s'havien volgut marxar del país perquè raons familiars o així ho feien impossible, no s'havien anat cap a l'exili, i que en canvi van seguir treballant i evidentment tenien una obertura de mires molt poc pròpia del temps que es donava, que la van transferir al propi col·legi dels escolapis i vaig tenir la impressió de tenir una educació privilegiada. Molt bé, hi ha d'opinions finals? Si pogués, quin defecte seu milloraria? Bé, potser no sabria què dir-te, perquè abans era poc puntual, ara intento ser-ho una mica més, tot i que això tampoc trobo que siguin ni greus ni pocs defectes. Potser una mica la capacitat d'organitzar-me millor, perquè la feina que m'agrada
m'agrada molt fer-la, acabés sent més positiva per a tothom. Tinc la impressió que això, a part que per l'edat que tinc i per l'entorn, també el que m'agradaria molt és poder-me dedicar més als meus nets, que potser no ho faig prou. I ja per acabar, quina decisió creu que hauria de ser decisiva per encadenar una sèrie de canvis? Doncs, per un costat, una presa de consciència de la gent, que no sempre la té, perquè els mitjans de comunicació, grans mitjans almenys, desvien molt l'interès de l'opinió pública, i després la idea bàsica de que la dignitat de les persones ha d'estar per damunt de qualsevol acció política, econòmica i social. Bé, doncs moltes gràcies per venir i fins una altra.